Jo sempre dic que la meva cuina és la cuina mando, que és la meva. Jo m'aixeco pel matí i segons el que el meu cap pensa, doncs faig. Segons el que el meu cor sent, faig. Estic fent o encaminant el restaurant cap a una filosofia de la recerca aquesta dels petits productors. Gent que no es coneix, gent que està treballant, que s'està deixant a l'ànima fent el seu producte, que a més marquen una diferència. Jo puc estar finalista d'un concurs, jo puc guanyar una estrella, però és que jo estic fent el mateix que fa un any o que fa una setmana abans de tenir aquesta estrella, abans de tenir aquest premi. I llavors, malauradament, doncs, sí que és veritat que la gent es capfica massa amb això. Si ets bo, ets bo abans de i després de. No tots surten igual, és depèn del dia, com tu estàs, si estàs content, si estàs feliç, si estàs trist, si estàs cabreixat. Pensa que la cuina és, per mi és una cosa artística, una cosa que és un sentiment que estàs desplegant en un plat, en un moment determinat, i a cada client. Soc un tio que m'agrada controlar-ho tot, tenir-ho molt controlat. És a dir, jo no vull desvariar, jo no vull que el meu nivell de cuina, la qualitat del meu producte, de la meva tècnica, baixi. I què passa? Que amb un format de 7 taules, jo des de la cuina puc divisar tota la sala. Per mi les cares són el que més te reflexa la realitat. És a dir, tu veus una cara d'un client i dius, està disfrutant, o no està disfrutant. Val? I aquest petit comitè amb ells de dir, m'estan expressant en la seva cara el que realment jo li estic donant amb el sentiment d'aquell plat.